Viure vol dir prendre partit. Aquest és el lema escollit per la candidatura d'Unitat Popular per mobilitzar la societat a votar el referèndum d'independència del proper 1 d'octubre. La CUP va iniciar la campanya pel sí a Olot amb un acte a la plaça Major, on va incentivar els assistents a definir el país que volem viure mitjançant la votació. Considerem que el referèndum i que l'autodeterminació i que la independència és una oportunitat per canviar-ho tot, com una oportunitat de canvi, no només pels que som independentistes de tota la vida, sinó per totes aquelles forces que tenen un caràcter o una voluntat transformadora. A més, els representants electes de la CUP als ajuntaments de la Garrotxa van assistir a l'acte el regidor de Vic, Joan Coma, l'alcalde de Navàs, Jaume Casals, i el diputat al Parlament de Catalunya, Joan Garriga, Nana. El mateix Garriga considera que la societat s'haurà de mobilitzar per defensar la votació. Cal la mobilització del poble, cal la determinació un cop més i massiva, o general o majoritària, del poble per fer possible que aquest referèndum el puguem fer. Jo estic convençut que ho farem i que el dia 1 d'octubre votarem. Segons la CUP, el poble també haurà de prendre partit i defensar al carrer els resultats sorgits del referèndum de l'1 d'octubre.